l'alcalde de l'Institut Torre Roja ha iniciat la inauguració del curs escolar 2014-2015. Precisament la formació professional dual d'aquest centre és una de les grans novetats del curs. L'altre gran repte de Viladecans en aquest àmbit és la posada en marxa del Pla Local de Millora de l'Èxit Educatiu. L'educació és un dels pilars on se sustenta el futur de la ciutat i una de les nostres principals prioritats. La clau de futur de Viladecans és tindre persones preparades, és la millora de l'èxit escolar, evitar les persones que deixen l'ensenyament abans de finalitzar els seus estudis. Per nosaltres és un repte i crec que el més important és aquest treball conjunt entre tots per la millora de l'èxit educatiu. La conferència d'inici de curs ha tractat sobre l'educació emocional. Segons les investigacions que ha exposat la ponent, Esther García, identifica i gestiona les emocions pot ajudar a millorar l'actitud a l'aula i els resultats acadèmics. Ajudar-nos a gestionar millor l'ansietat o l'estrès en què vivim habitualment, ja sigui en l'àmbit escolar o educatiu o no, fins a augmentar el llindar de tolerància de la frustració, a cuidar millor la nostra autoestima, ser més conscients de les nostres emocions i de les dels altres per poder conviure millor. És a dir, són tota una sèrie de competències i de capacitats que ens permeten estar millor amb nosaltres mateixos i amb el nostre entorn. Els alumnes de les escoles bressol municipals començaran el curs demà, dia 3. El gruix d'estudiants, però, no començaran fins al dia 15. En total, uns 12.700 alumnes inicien les classes aquest any a Viladecans. L'acte d'inauguració ha acabat amb una altra cançó de la Coral del Torre Roja.